Per primera vegada hem aconseguit reservar un espai d'aparcament per als veïns residents en el port de Borriana, igual que tenen els veïns del Grau i de la Malvarrosa. Ha sigut una iniciativa coordinada entre la Regidoria de Seguretat i la Policia, que des d'ací vull felicitar, i hem aconseguit en l'Avinguda Descobridors 300 places aproximadament per als veïns. Sabem que no són suficients, però és la primera vegada que se té en compte les seues necessitats, i si l'any que ve el festival continua, no hi ha cap dubte de que continuarem estudiant més possibilitats per intentar garantir de la millor manera possible aparcament per als veïns. Poden aconseguir les seues acreditacions en la tenència d'alcaldia des d'avui mateix, dijous, fins al dilluns per la vesprà, en la tenència d'alcaldia, com acaba de dir, en qualsevol document acreditatiu de ser veí del port de Borriana. I recordar de manera especial a tots els sounders que ens estiguen escoltant que bé, que les zones d'aparcament especialment per a ells, per a no causar molèsties als veïns, són en Novenes de Calatrava i en el pàrquing dels Jardins de Malvarrosa.